feina ampliem tots aquests conceptes amb l'Oriol Mercader. Ell és psicòleg esportiu. Oriol, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir al Via 15. A vosaltres. Estem en una època d'allò que se'n diu psicologia positiva, si vols pots, no tens límits, els límits te'ls poses tu, els límits es poden vèncer. Això és així quan estem parlant d'alt rendiment, quan estem parlant d'alta competició? Si vols, pots, realment? No, tant de bo, però no. L'esport no és ni just i molts esportistes que jo porto que es cuiden, entrenen moltíssim i no arriben a ser professionals, es queden pel camí i evidentment, si els hi han vengut la moto que si t'esforces aconseguiràs coses, doncs és molt injust, perquè realment ho han fet molt bé, però hi ha gent més bona que ells. Clar, i això com es treballa? Perquè s'ha de gestionar, acaba generant certa frustració, perquè tu pots tenir un somni de voler arribar a ser el que sigui, però potser no tens les capacitats per assolir-ho. Com es treballa això a nivell psicològic? Des de la carrera dual, de dir, plantejar sempre de dir, escolta'm, hem de tenir un pla B perquè aquí arriben potser 20 persones al món i potser no és un dels elegits. I fer aquest acompanyament també amb les famílies, de com ho gestionarem, i bueno, també la transició. Quan ja comencem a veure que el món de l'alt rendiment comença a ser difícil i hem de prendre decisions, doncs allà està el psicòleg esportiu per acompanyar amb aquesta valoració. Clar, no sé si el que es diu mira la part positiva, mira fins on has arribat, potser no pots arribar fins on... Com ho fas, això, perquè aquella persona realment se senti satisfeta amb tot el que està fent? Sobretot és mentre estem acompanyant a l'esportista a intentar-ho, busquem que disfruti el procés i que del mateix procés entregui coses des de valors, autoexigència, coses que a la vida l'ajudaran i que l'experiència en si sigui sana. El psicòleg també està per cuidar que tot aquest procés sigui sa, treballem amb els entrenadors també, per intentar que si no s'arriba, que no hagi sigut algú que hagi fet més mal que bé i generi una frustració, sinó que hi hagi un aprenentatge i un goig que el mateix procés de viatjar, de competir, doncs te permet tenir experiències que seria molt difícil tenir si no tinguessis això. Es diferencia una barrera psicològica del que és una limitació real? Aquesta és una mica la teva feina, també, de fer-li veure a aquesta persona? Treballem molt creences limitants, per exemple. Nosaltres sabem que el cos té una capacitat, això sí, realment el cos té una capacitat de superació bestial, però sí que psicològicament hi ha unes barreres. I nosaltres intentem treballar sobre aquestes barreres que ens trobem, perquè molts cops, si l'esportista no arribi, que no sigui perquè mentalment no ha fet un bon treball o no s'ho ha cregut prou, sinó que sigui perquè potser no té el talent que altres 20 persones de la seva edat doncs sí que l'han tingut per classificar-se als Jocs Olímpics. Ara que dius això, penso en el concepte de la motivació, no? És que si estàs motivat, pots arribar. Realment aquest és el motor d'un esportista d'alta competició, la motivació? Anar al nivell no és suficient estar motivat. El compromís, la disciplina, l'hàbit, la repetició. Avui, que fa fred, doncs avui ha estat un dia difícil, per exemple, jo ara vinc de la pista de tennis i en allà veiem la diferència. Ara veiem uns nedadors a l'Hospitalet, a l'aire lliure, que ens els miràvem i dèiem, quan sortim de la piscina, vull dir, clar, és sacrifici tot això. Tothom vol ser esportista d'èlit, si ens preguntem amb 14 anys, molts, qui està disposat a pagar el preu per ser-ho? Aquí ja són uns escollits, uns pocs, que realment dius aquesta persona sí que té el talent i la voluntat de poder-ho ser. Però a vegades ni amb això és suficient per fer-ho. Un esportista, lògicament, el que vol és guanyar, és arribar, si pot ser, a dalt de tot, és assolir èxit. Clar, quan un perd, se li trenquen els esquemes. Com s'afronta això? Bueno, l'esportista sap que el normal és perdre. Al final, d'una carrera, una marató, un guanya i milers perden. Llavors, a l'esportista sobretot l'enfoquem a que no se centri en superar, ser el millor, sinó que se centri dia a dia en millorar-se i de dir, bueno, tinc aquest nivell, vaig a intentar el mes de desembre superar això i tenir aquest nivell i buscar l'excel·lència i disfruta d'aquest procés de trobar l'excel·lència, més enllà que la part comparativa de si sóc el millor o no, si guanyo o no, i intentem que busqui de dir on està el teu tope, anem a buscar-lo i el portem cap aquí, cap a aquest procés i no orientat al resultat, que al final si perdo soc dolent, si guanyo soc el millor. No podem dependre de si la pilota entra o no, o si guanyes la final, o hi ha un més bo que tu. Aleshores, ens centrem molt en un mateix, de dir, podem millorar físicament, podem millorar amb això, i treballem a vegades amb una millora d'1%, és molt. I pot ser molt reconfortant. Clar, aquests nivells estem parlant de, com deies, sacrifici, esforç, dedicació extrema moltes vegades, i aquella frase del no pain, no gain, que si no hi ha dolor, si no hi ha un gran esforç,
no hi ha guany, clar, això pot acabar, no sé si obsessionant fins i tot a la persona, que això suposo que també la teva feina és controlar que no hi hagi aquesta obsessió fins que pugui arribar a perjudicar la salut mental, no?, d'aquell esportista. Exacte, sí. La salut mental amb l'esport d'èlit és un problema i ho hem d'acceptar. L'esport en si no l'hem de blanquejar i l'esport és molt bo. Sí, tots sabem que fer esport va molt bé, però en aquests nivells, amb gent tan jove de 14-15 anys, hem d'estar darrere, hem de cuidar els pares, la família, els entrenadors, perquè tothom vagi alineat en que d'allò en surti una cosa sana i bona. L'autoexigència és molt bona, l'obsessió és dolenta. I a vegades la frontera, el pas d'autoexigència, obsessió, un dia no he entrenat, em sento malament, amb el menjar, amb tot, és on estem els psicòlegs per vigilar que estiguem fent una cosa sana. Ara has citat la figura dels pares, sobretot amb aquests nois i noies que són molt joves encara, que estan formant-se, que estan creixent. Tu dius, hem d'anar tots alineats amb una mateixa estratègia, però què passa quan al darrere tenim uns pares que pressionen molt, que són molt exigents, que el marquen molt aquesta criatura, aquest nen, aquesta nena? Pot haver-hi un xoc aquí entre el que diu el psicòleg i el que després a casa els pares li diuen. No sé si això és una mica complicat de controlar per la teva part. Passa molt, i els mateixos entrenadors molts cops en diuen si el problema no és el jugador, el problema són els pares, aquests pares poden desviar la carrera esportiva, i sí, pot ser una oportunitat, pot ser una amenaça. Nosaltres sempre expliquem als entrenadors i als jugadors que els pares fan el millor possible des de la bona fe, però a vegades amb la bona fe no és suficient. Cal entendre la ciència, cal entendre que més no és millor, que més exigència amb 12 anys no té per què ser un jugador més responsable. Al revés, pot haver-hi un efecte rebot i que el jugador acabi dient, mira, prou, jo vull tenir una vida fàcil, estar davant de l'ordinador com els meus companys de col·le i no tinc per què suportar això. Per això treballem molt, els cuidem a les famílies, les escoltem, no són els dolents de la pel·lícula, però sí que han d'entendre que s'han de és com tenen un fill del rendiment, no hi ha un manual d'instruccions. Han d'escoltar, tenen que tenir la humilitat d'escoltar el professional i executar el que li estem dient de com s'han de comunicar amb el seu fill, per exemple. Anem a portar-ho a l'altre extrem, que hem parlat molt de fracàs, de no arribar, de no assolir objectius. Anem a portar-ho a l'altre extrem, l'èxit s'assoleix. Aquella persona arriba allà on volia, on ha treballat. Al tanto que aquí també hi ha uns riscos, no?, de que se'ns en vagi de les mans, de que la cosa es desbordi, també aquest morir d'èxit, per dir-ho així, és una altra cosa que també heu de treballar els psicòlegs. Sí, moltíssim. Potser no sé si és més arriscat una banda que l'altra, no sé. El problema és que quan estan a dalt i tot va molt bé, molts cops no treballen amb el psicòleg. Nosaltres ens fan la demanda quan les coses van malament. I nosaltres molts cops fem la contrademanda, de dir, escolta, hauríem de treballar tot l'any, i és més, com tu dius, quan les coses van bé és quan més m'interessa estar al costat d'aquest atleta perquè no l'admirin, perquè no se senti, amb 16 anys, 18, que tothom et digui lo bo que ets, això no és gratuït. Això, tots nosaltres en aquella època ens afectaria, i al moment que tu acabes creient i t'acabes endiosant, i a partir d'aquí no tens la humilitat per mantenir aquest nivell, seguir escoltant, seguir fent. Aleshores, per lo bo i per lo dolent hauríem d'estar allà. Lamentablement, quasi sempre ens truquen quan el vaixell s'està enfonsant i hi ha una crisi, és quan diuen, ostres, està malament, psicologia esportiva, i nosaltres intentem canviar el panorama i dir, no, som un acompanyament des de setembre fins a juliol, durant tot l'any, vagin bé o les coses vagin mal dades. Anem a parlar d'hàbits. Tu també, per exemple, treballes molt el tema de la son, del descans, forma part també d'una carrera esportiva, lògicament. És el més difícil establir aquesta rutina, establir aquests hàbits i que formin part del teu dia a dia? Sobretot amb aquestes edats, que òbviament és molt més complicat tot. Sí, qui tingui fills adolescents entendrà que al final, per exemple, dormir és perdre el temps. I aquests esportistes més entrenen moltes hores, desplaçaments, estudiar, volen tenir el seu moment de perdre el temps amb les xarxes socials, poder ser part d'aquest món, però clar, no poden. Han d'entendre que per poder recuperar tot el desgast del dia, poder assimilar l'entrenament, necessiten la fàbrica de la nit. I han d'entendre que l'entrenament no és una pausa, forma part el dormir no és una pausa, forma part de l'entrenament invisible. I convèncer una persona jove que l'alimentació, que l'hàbit, que els estiraments per prevenir lesions, això és una cosa que quan un adult es dona compte de la importància de l'hàbit, de ser organitzat, tenir una agenda d'administració del temps, però quan ets jove, que el caos et sents còmode, això t'ho expliquen els adults i costa molt que ho integrin. I si no ho integres, alguns d'ells no han arribat, tenien el talent, tenien tot, tenien la motivació, però no tenien els hàbits. I l'hàbit fa l'excel·lència. Oriol, tu has practicat esports d'alta competició, proves molt dures, has estat triatleta, per exemple, vull dir, ho has
patit o gaudit. En la teva experiència, què ha estat el més complicat per tu amb tot això que hem comentat fins ara? Què ha estat el més complicat? Clar, jo no he sigut un esportista d'èlit, jo no lluitava per ser millor. Però has fet proves molt dures. Dures, però bueno, quan ho compares amb la pressió de que si no guanyo, per exemple, jo tinc tenistes que si no guanyen un campionat o no arriben a les semifinals, econòmicament aquell viatge ha sigut un cop econòmic fort i s'han de plantejar si seguir o no. Doncs clar, tota aquesta pressió tan forta i tenir marques a darrere que t'estan demanant resultats és una pressió molt bèstia que jo com a esportista amateur podia fer proves, doncs Ironmans o travesses nedant, però no tenia aquesta càrrega. No crec que sigui comparable fer una prova, encara que sigui una Ultra Pirineu de 100 quilòmetres, corrent per la muntanya, però sabent que no hi ha conseqüències, que et centres en tu i en el procés i ho disfrutes, que un esportista que té que lluitar amb el temps, té que lluitar i bueno, el goig és molt diferent. Però també deus haver tingut les teves càbales psicològiques i aquestes barreres que els que feu aquest tipus de competicions també les teniu. Oriol Mercader, moltíssimes gràcies per haver vingut a vosaltres. Via 15. Fins la propera. Que vagi molt bé. Adéu. Bona tarda.